Hola a tothom. Avui veurem una manera de plegar la base molinet i com a partir d'aquesta base després es poden fer variacions i ajuntar-les i crear uns mosaics que queden espectaculars. Aquestes variacions de vegades s'anomenen també variacions de Froebel i trobareu a baix a la barra d'informacions un enllaç on veureu moltes variacions d'aquestes i així us podeu animar a fer-ne moltes i fer mosaics molt grans. Més endavant en el vídeo també trobareu reptes de matemàtiques com els que proposo en els meus vídeos i en aquest cas el tema relacionat que he triat són les transformacions geomètriques. Us proposo una base d'exercicis o coses per pensar, però evidentment ho podeu ampliar tot el que vulgueu. Espero que us agradi. Per plegar la base molinet, posem el quadrat davant nostre en aquesta posició, un vèrtex el més a prop nostre i el vèrtex oposat el més lluny de nosaltres, i portem aquest vèrtex que tenim més a prop a aquest vèrtex oposat. Quan veiem que coincideixen, posem un dit perquè no es mogui el paper i baixem per la perpendicular. Quan ja està marcada ja va bé i ara anem cap a un costat i cap a l'altre. Obrim, desfem aquest plec, girem 90 graus i repetim l'operació. Vèrtex a vèrtex oposat. Ara obrim el plec i el que volem fer és portar els 4 vèrtex al centre del quadrat, que és aquest punt on es tallen les dues diagonals. Comencem portant uns vèrtex al centre. I ara vosaltres trieu com ho voleu fer, però jo us explico com em va millor a mi. Si desfaig aquest plec, el paper té menys tensió i ara al portar el vèrtex consecutiu al centre, el paper està com més lliure i a mi personalment em queda millor el plec. I a més el que miro és que el nou plec passi per aquest punt, el punt aquest on acabava el plec anterior. Obrim i anem fent els vèrtex. Si esteu fent la base molinet amb un paper que és bicolor, que té un costat diferent a cada cara, el que heu de tenir a sobre és el color definitiu, el que voleu que tingui la base molinet, és el que ha d'estar a sobre. Acabo el quart vèrtex. I ara el que hem de fer és tancar. D'aquests 4 plecs els deixem tancats i tombem el paper. I ara podem repassar els 4 costats del quadrat. I ara tornem a portar els vèrtex al centre. Veureu que és diferent d'abans, perquè ara tenim les dues mediatrius i abans teníem les dues diagonals. I ara al fer el plec podem seguir justament les mediatrius amb els costats d'aquests triangles que anem plegant. Obrim, aquests no els deixem tancats i ara tombem el paper i obrim els 4 plecs inicials que havíem fet, no els inicials, els dels vèrtex al centre, i tombem el paper. I ara veieu que teniu un altre quadrat aquí dins i el que volem fer és el punt mig del costat del quadrat inicial portar-lo al centre d'aquests 2 quadrats. I això per cadascun dels punts mitjos aquests. El paper té memòria i veureu que hi va sol, però si necessita una mica d'ajuda podeu anar repassant els costats del quadrat. I us queda així com una flor amb 4 pètals i el que hem de fer és ara aixafar aquests pètals i ens queda un quadrat. Quatre quadrats, un quadrat a cada cantonada. I això és el que s'anomena la base molinet. Per què es diu base molinet? Doncs perquè modificant alguns plecs podem tenir un molinet. Com es fa aquesta modificació? Poseu el dit a dins dels quadrats i hi ha un plec, aquesta diagonal que es veu marcada del quadrat, ara està en ball, no? S'enfonsa. Si aixafem aquest triangle quan posem el dit, aquest plec canvia i passa a ser muntanya.
I ara podem triar, o bé xafem cap a aquest costat o bé xafem cap a aquest costat. Vaig a xafar cap a aquest costat. I vaig plegant en aquest sentit. Podeu fer en el sentit que vulgueu, però em ve de gust plegar en aquest sentit. Aquest sentit, que és l'antihorari, en matemàtiques diem que és el sentit positiu. I el sentit horari és el negatiu. Molt bé. I ara una pregunta. Si jo he fet el molinet d'aquesta manera, si li poso un bastonet darrere i aquí una xinxeta, cap on he de bufar perquè giri? He de bufar en el sentit positiu o en el sentit negatiu? A partir de la base molinet es poden fer variacions molt boniques afegint uns quants plecs, i aquí us en mostro algunes. Hi va haver un pedagog alemany que es va dedicar a fer moltíssimes variacions d'aquesta base, que es deia Froebel, i podeu trobar a internet moltíssimes variacions de la base molinet. Aquí veieu aquestes dues, us atreviu a copiar-les, podeu intentar fer-les, a veure si us surten. I una altra pregunta, quines simetries hi veieu a cadascuna d'elles? Hi veieu algun tipus de simetria? I ja per acabar us ensenyaré més variacions, perquè veieu que es poden fer mosaics interessants i potser us ve de gust provar de fer-ne. Doncs això és tot, espero que gaudiu molt plegant la base molinet i també les seves variacions.